hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Albert Montañés i Albert Rogland van proclamar-se campions de la primera categoria del tercer torneig del circuit Audi Padel Series 2023, que es va celebrar a les instal·lacions del Padel Lo de Mayo de la Sénia, després de superar en la final a Ferran Cid i Àlex López per 6-0 i 6-1. Hem entrat ja marcant els ritmes d'inici i la veritat que bueno, hem fet un partit bastant complet i la veritat que contents, ja et dic, venim jugant molt bé, cada vegada juguem millor, cada vegada ens coneixem més, cada vegada sabem més el que tenim que fer i el que no, i la veritat que contents. Estos partits, si no entres en tot i deixant tot i anant a tope, al final qualsevol partit se pot complicar. A la segona masculina, els guanyadors van ser Àlex Vila i Rodrigo Bobadilla, els quals se van imposar a Ferran Domènech i Borja González per 7-6 i 6-4. A la tercera masculina, Àngel Verge i Ivan Capitan van vèncer Alan Sabater i Nil Sabater per 7-6 i 6-3. A la quarta masculina, Pedro Jesús Oliver i Enric Querol van guanyar a Marc Lleixà i Sergi Gasparín per 6-4 i 6-1. Finalment, a la tercera femenina, les campiones van ser Blanca Adam i Ziar Bellés, que van superar a Vero Prades i a Lara Cruzelles per 6-3 i 6-0. El proper torneig de l'Audi es disputarà al Serra Mar del 18 al 27 de maig.